deixen valencians? Tos de balladora, mànigues d'astral. Això que tu i jo sabem, l'aigua li ha fet mal. I a la refafí, refafí. I a la refafà, refafà. Tira-li farina i te s'endurirà. Tan bonico o tan maco que diu vosaltres i tan merdós. Què passa? Això és una cosa viure així, no? I tan fresquers que esteu, perquè allí estem bramant con les tollines, estem a 40 i pico de graus. Jo no sé, això que em dirà estrelles. Bueno, pues és un plaer estar així entre vosaltres. Ens hem arreat 6 o 7 hores de viatge, estem més morts que raca, però bé, així està Blasco que reclite asco. Així és que anem a passar una nit molt bona i vaig a fer-vos una xicoteta explicació de la rondalla que ha començat en una masurca. Al País Valencià arribaven les masurques també, el que passa que són només que tocades. Després han fet la folia. La folia es fa només a dos carrers de la ciutat d'Aixàtiva, que diguem nosaltres. Ja no és balla, la folia quasi que s'ha perdut.
I normalment es feien tres dies de festa, que és divendres, dissabte i diumenge. Popular és quan la fora. Cada un que s'agarre la que huiga. Això ho deia Mauela. Perquè a lo millor hi ha algú que s'ofèn i tal, però el que cantem és el que tota la vida s'ha cantat a les comarques de l'interior del País Valencià. I si algú s'ofèn, el problema que diuen els vuelos és d'ell. Jo no vull saber-me de res. Els cegos, els cecs, eren els que s'encarregaven d'anar a cantar els romansos i els acudits que passaven poble per poble. A la Llosa de Ranes, que és un poble de la meva comarca, cochines i marranes, però ben educades, estava el tio Eliseo, el santanero. El tio Eliseo i la tia Pura s'encarregaven per anar per els pobles de la comarca de la Costera, com per exemple Marxeta, que la fam apreta, en Llocnou li besen el cul al bou, o no mengen prou. En la torre, la merda s'escorre. I en Manuel, la replega. En la granja, s'arrasquen la panxa. Sorió, quatre places i un carreró. Robla Corberà, en cap finestra una caguerà. Torrella, la burra vella. En Allacor, per on entres fa pudor. I si t'has que eixir, cagues i pixes i ho deixes allí. I l'Alcúdia de Crispins, poquets i roïns, però més listos que ratolins. I els de l'Alcúdia contesten, diu, sí, però follem com a conills. Això diuen que és el que diuen. Un romans que és, la veritat és que és de primer de segle, del últim del segle XIX o primer del segle XX, molt masclista, per això vos he dit que això és com a por. Ho tinguem que cantar per al que passava en aquell entonces. És una miqueta prou masclista, que és les dones com van a jugar a les cartes, les jugadores del burro. Yeah.